tractat al grup d'agricultura, alimentació, aigua, etc. I territori. Llavors han sortit diversos temes de debat i també temes per fer, bueno, per concretar, no?, amb els experts i tal, que voldríem cridar per intentar tenir més coneixement sobre diferents temes. No? Per exemple, el tema de la depuració d'aigua, de les depuradores que ara volen privatitzar, i el tema de privatització o remunicipalització de l'aigua, temes de comercialització, distribució d'aliments, i circuits curts, grups de consum, menjadors escolars també. També el tema de l'impacte de la salut sobre la salut de l'actual model agroalimentari, també lligat amb el tema dels transgènics, per exemple, la sobirania, de recuperar la sobirania de les llavors. Després, no deslligat al sector primari, productiu, del medi natural, no? Tenir una visió més en conjunt i no tant de veure el territori com un lloc on extreure recursos. Després també s'ha parlat de la necessitat de canviar l'alimentació, que no és només una qüestió social, sinó també una qüestió individual, i que amb el tema, per exemple, dels menjadors escolars, doncs seria un tema on incidir. També que l'ús del territori té un impacte local, però també té una... Com sabem, aquí el dediquem, doncs pot tenir un impacte global, i vigilar a veure quines implicacions tindria. Una mica el tema de la incorporació de nova pagesia, perquè hem parlat molt també de quin tipus d'agricultura s'havia de fer, de si ecològica o integrada o quin tipus, que això és un tema que ha causat polèmica, o sigui que podria muntar una taula de debat sobre aquest tema. I també el tema de qui farà aquests aliments, no? Qui produirà aquests aliments. I aquí, amb quines condicions. I bueno, una mica seria... Aquests temes serien els que hem identificat com a per aprofundir i per fer ja les fitxes o per debatre. Una mica seria això. Si m'he deixat algun així important. Alguns comentaris? Bueno, hem parlat també del tema dels recursos del mar, no? Que a vegades ens... Sí, que sempre ens deixem el tema del mar. I el dels transgènics, ho has dit? Sí, ho has dit.